Ei, què tal? Avui ens endindarem en un tema que a primera vista pot semblar només per a experts, Les accions, els dividends... Sona complicat. Però, i si us digués que la clau per entendre tot aquest món de les finances es pot trobar en una simple fleca de barri? Doncs sí, comencem aquesta història. A veure, aquesta pregunta és bàsicament el punt de partida de tot plegat, perquè, al final, no estem parlant només de números que pugen i baixen en una pantalla, no. Estem parlant de ser propietaris d'alguna cosa. I per entendre-ho bé, no anirem a Wall Street. Anirem a un lloc que segur que ens sona molt més. Doncs això mateix, una fleca. Vinga, oblidem-nos per un moment de gràfics supercomplicats i de terminologia estranya. La nostra història comença amb farina, aigua i dues persones amb un somni. I ja veureu com aquesta simple fleca ens ensenyarà de fet tot el que cal saber. Som-hi, doncs. Comencem pel principi de tot. Una fleca, dos socis i un somni compartit que decideixen tirar endavant amb els seus estalvis. Aquí els tenim. Ells són l'Antonio i la Rocío. Cadascú posa 5.000 euros de la seva butaca. Això és el que s'anomena el capital inicial. Vaja, la llavor de tot el que vindrà després. En total tenen 10.000 euros per arrencar. I clar, com que tots dos han posat exactament la mateixa quantitat de diners, la propietat del negoci es divideix en dues parts perfectament iguals. Un 50% per l'Antonio i un 50% per la Rocío. Són socis a parts iguals i aquesta idea, la idea de participació, és la base de tot el que explicarem ara. I atenció, perquè aquí arriba el nostre primer concepte clau, acció. En aquest punt podríem imaginar que la fleca té, diguem-ne, dues accions gegants, una per a l'Antonio i una altra per a la Rocío. Cadascuna d'aquestes accions representa la meitat de la propietat. És així de simple. I escolta, sembla que la cosa funciona. La fleca va tan bé que necessiten més diners per créixer. I és aquí on entren en joc el Manuel i el José. Posen 2.000 euros cadascú. I què vol dir això? Doncs que al negoci hi entren nous propietaris. I clar, amb l'entrada de nous inversors, el pastís de la propietat es reparteix de nou. Ara el capital total és més gran. I per tant els percentatges canvien. Com veiem, l'Antonio i la Rocío passen a tenir cadascú un 41,7%, mentre que el Manuel i el José entren amb un 16,6% cada un. El negoci ara val més i la propietat, doncs, està més repartida. Molt bé, després de tota la inversió i de treballar de valent, arriba el moment que tothom espera quan munta un negoci. Comencen a arribar els primers beneficis. I aquí ho tenim. Al final del segon any, després de pagar-lo tot, sous, lloguer, la farina, els impostos, a la caixa queden 6.000 euros nets. Això són beneficis purs. La recompensa a tot l'esforç. I la pregunta és, què es fa amb aquests diners? Doncs una de les opcions és repartir-los entre els propietaris. I aquesta part del benefici que es reparteix precisament és el que s'anomena un dividend. És, vaja, la recompensa per ser accionista. Cal recordar que en aquell moment, quan van tenir aquests beneficis, només eren l'Antonio i la Rocío. Així que agafen els 6.000 euros i se'ls reparteixen a parts iguals. 3.000 euros per a cadascú. Felicitats, acaben de cobrar el seu primer dividend. Però la història no s'acaba aquí, ni de bon tros. El negoci segueix creixent i l'empresa es fa cada cop més gran. I clar, això porta a noves decisions i a nous dilemes. Què fem ara amb uns beneficis que són cada vegada més importants? Efectivament, la fleca de barri ja ha passat a la història. Ara es diu Super Rocio's Cake. I atenció, perquè el seu èxit ja es tradueix en 14.000 euros de beneficis nets en un any. Això ja comença a ser una xifra important i ara els 4 socis han de posar-se d'acord sobre què en fan. I aquí tenen el gran dilema de qualsevol empresa que té èxit. Què fan? Podrien repartir-se tot, però prenen una decisió molt estratègica. Fan meitat i meitat. Agafen 7.000 euros i els reparteixen com a dividends entre els 4. I els altres 7.000 els reinverteixen directament al negoci per obrir una nova botiga. Aquest és el dilema de sempre. Agafem els diners ara o invertim per créixer i potser guanyar-ne més demà? I el creixement és tan i tan bèstia que l'empresa arriba a un punt on ha de prendre una decisió transcendental. El pas següent és gegantí. Fer el salt de ser una empresa privada a sortir a la borsa. El canvi és brutal. Pensem-hi, com a empresa privada, la fleca tenia uns pocs propietaris, els 4 socis, i si algú volia vendre la seva part, era un procés complicat. Però com a empresa pública, que cotiza a borsa, pot tenir milers, milions de propietaris de tot el món. I les seves accions, els seus trossets de propietat, es compren i venen cada dia al mercat. Això obre la porta a un finançament gairebé il·limitat.
Però per què fer un pas tan gran? Doncs perquè els avantatges són enormes. Per una banda, guanyes molta visibilitat. Però el punt clau, el més important, és l'accés a finançament. Ja no cal anar picant la porta d'amics o familiars. Ara qualsevol persona, des de qualsevol lloc del món, que cregui en el projecte pot comprar una acció injectant diners a l'empresa perquè creixi molt més ràpid. Molt bé. Fins ara hem vist el viatge de l'empresa, des de dins. Però ara farem un gir i canviarem la perspectiva. Què significa tot això per a la persona que decideix comprar una d'aquestes accions? Doncs aquí és on entra en joc el que alguns anomenen la màgia del llarg terme. Aquesta frase és clau perquè resumeix una filosofia d'inversió molt potent. La idea no és tant especular, allò de comprar barat i vendre car ràpidament. No, la idea és pensar com un propietari, exactament com l'Antonio i la Rocío al principi de tot. Es tracta de comprar una petita part d'un bon negoci i simplement participar dels seus beneficis, any rere any, cobrant els dividends. I aquí és on la cosa es posa interessant de debò. És el que s'anomena l'efecte bola de neu. El mecanisme és molt simple, però molt poderós. Primer, reps un dividend. Segon, amb aquests diners, en lloc de gastar-los, compres més accions de la mateixa empresa. Tercer, com que ara tens més accions, el pròxim dividend que rebis serà més gran. I així el cicle es repeteix i la bola de neu es va fent cada cop més i més grossa, creixent de forma exponencial. Al final, des de la petita fleca de l'Antoni i la Rocío fins a la multinacional més gran del món, el principi és exactament el mateix. Es tracta de ser propietari d'una petita part d'un negoci. Entendre aquesta idea tan senzilla és el primer pas, el més important. I ara, la pregunta que queda a l'aire és: quina serà la pròxima gran història de creixement que pagui la pena seguir?